Quan Àfrica et truca, no pots dir-li que no. Aprofitem que és diumenge i els bancs no treballen per agafar un bon canvi de divisa al carrer. Posem gasolina i conduïm direcció a Togo, concretament Lomé. Dia de ruta en el que em relaxo i assentat darrere del cotxe observo i escolto la circulació, trànsit i soroll de grans ciutats i perifèries, que contrasta amb la tranquil·litat, lentitud i parsimònia d'altres poblets més petits. Em costa ben poca estona deixar-me tornar-me a emportar per l'essència d'aquest magnífic continent. Ja a la capital de Togo arribem al Mercat Museu del Vodú, on ens mostren diferents elements per a fer rituals. Dinem i ens dirigim cap a Jikbe, que és un poble fet per colònies alemanes. Allí ens trobem amb el cap del poble, on parlem amb ell i després ens fa beure sodabe, que és com una beguda alcohòlica feta a base d'herbes. Marxem cap a Akpalimé, on dormirem i descansarem. Passem la nit a l'hotel Chess Fanny, on, després d'un bon esmorzar, ens dirigim al 4x4. Al driver li esperen ni més ni menys que 433 quilòmetres fins a arribar a Bukumbe. Així que tenim temps de sobre per observar i apreciar els diferents oficis a peu de carretera. Moltes dones, i també algun nen, que va amunt i avall per a vendre fruits secs i d'altres aliments als conductors, noies teixint teles, famílies regentant petites botigues i d'altres que simplement descansen. Després de fer alguna parada obligatòria per estirar les cames i menjar alguna cosa, ens n'adonem de seguida que els togolesos són gent receptiva, amable i riallera amb el viatger. Ja molt cansats i amb ganes de descansar, passem abans per un preciós camí d'arena vermellosa, típic de l'Àfrica Central. Arribem per fi a l'hotel Tata Kubeti, on passarem la nit. Després de menjar uns mangos boníssims que estan al mateix hotel, el Damian ens fot pressa... Un momentet. Encara no us he parlat del magnífic staff? Primer tenim el Damian, el meu guia i àngel de la guarda en tot moment. Amb el seu castellà perfecte, resolia totes les preguntes que tenia amb tota la facilitat del món. Atent, responsable i molt bona persona. També el Ferdinand, el nostre conductor, que amb un caràcter tranquil, dòcil i serè afrontava qualsevol problema en ruta. Ells dos i l'Euloix, cap de l'agència Loana Travel, van fer que fos un viatge espectacular. Ok, tornem enrere, doncs. Parlem amb la Valérie, propietària del bonic hotel Tata Kubeti, i passem la frontera de Benín amb Togo, envoltada de preciosos baobabs. Al costat de cadascun d'ells hi trobem cases del poble Tamberna. Anem a Basamba, poble precisament de la comunitat. Allí ens expliquen com viuen, com són les seves cases per dintre i per fora,
Aquestes estàtues que veieu representen avantpassats seus i ens ensenyen com conserven i treballen els aliments. De forma sobtada, comença un ball. Després de la visita al mateix poble d'un baobab llegendari de més de 500 anys, ens dirigim cap al Parc Nacional Sarakawa. Abans, però, i sota un sol fortíssim, fem una petita aturada a Kbabdi, petitíssim poble fulani. Ja a Sarakawa observem nyus, cérvols i ocells, d'entre molts altres animals. De tornada a Benín, fem petites parades per pobles. En un d'ells, Marché de Choré, hi ha un petit mercat. Poca afluència d'estrangers en la zona. Molts curiosos ens pregunten i veuen bocabadats com provem el seu menjar. Tornem a Benín per passar l'última nit a Bukombe. Descansem després d'un llarg dia. Deixem definitivament Bukombe i arribem al poble de Tagayé. En aquesta zona, ja de Benín, és on es van començar a establir els Otamari, originaris de Burkina Faso. En la façana de les cases tenen dibuixos que signifiquen les escarificacions de l'ètnia en què hi viuen. La casa s'ha d'anar canviant durant uns 5 anys i en l'època de pluja calentar la fusta de dintre per a que no es podreixi. Les cases tenen 2 plantes. En la primera hi ha els animals i petites granges i en la segona dormitoris i el graner, lloc on es molen els aliments. Tenen una vegetació riquíssima i els arbres estan replerts d'aliments, cosa que els permet ser autosuficients. Fem una petita parada i amb el Ferdinand bevem forrà, que és una beguda feta d'aigua, llet de vaca, sucre i mill. Per la tarda arribem a Taneka Beri, Taneka Koko i un altre Taneka. El poble més visitat és Taneka Beri, que significa gran territori i que té les cases més tradicionals. La llengua d'aquesta zona és el Yom. A Taneka Beri hi ha un rei, que a la mateixa vegada és el rei de tots els pobles Taneka. Hem sigut rebuts per ell i després coneixem els caps espirituals del territori, persones que van amb tapalls de pell i pipes amb les que fumen. Ja en els barris donem llapisos als incomptables nens que hi ha per allí. Aquests ajuden en totes les tasques de casa, ja sigui amassant cacauet per a fer-ne pasta o bé cuidant els més petits. Els caps espirituals tenen el poder de la curació de la medicina tradicional, que segueix perpetuant-se avui dia. Actualment hi ha unes 20.000 persones de l'ètnia Taneka, per 120.000 de l'ètnia Tamarí, ètnia que hem visitat avui al matí. Ens posem al cotxe i enfilem al motel de Joukou després d'un intens dia. A crit de «Papa, papa!» ens paren els peques per a vendre cacauets torrats. Realment estan boníssims. Ens dirigim al temple animista de Dankoli, lloc on la gent va demanar desitjos clavant una estaca 3 vegades en 2 munts que representen déus. Tot seguit es posen oli de palma i aiguardent a la boca i es tira el munt 3 vegades. Si el que demana s'acaba complint, fas l'ofrenda als avantpassats sacrificant una cabra, ovella o fins i tot vaques. Com més gran és la fita que s'hagi aconseguit, més gran serà l'animal. Les banderes blanques signifiquen puresa, ja que sempre s'han de demanar coses bones. Observem el sacrifici d'una cabra. Demanem també el nostre desig.
Seguim fins a un barri de Boicón, a Bocbanan, on ens reunim amb un sacerdot vodú. Ens explica totes les deïtats, representacions d'aigua, terra, ferro i arc iris. Després anem a Ndolpo, poble animista. D'entre la gent hi ha un escultor que ens explica el significat de la màscara que porta a la mà. S'utilitza en cerimònies alegres i representa una dona. Passegem pel seu poble, on no fem més que veure mirades curioses i alegres de gent. Pugem al cotxe per anar a Tan, petit poble on el germà de l'escultor, al voltant de família i amics, talla una figura. Els dos pobles són de l'ètnia Fon. Arribem a Kobe, a l'hotel TG. Conduïm de Kobe fins a Begi, poble Holi en què viuen unes 190 persones de l'ètnia Nagó, procedents de Nigèria. Parlen un idioma aparentat al Yoruba. Els adults tenen escarificacions que representen l'ètnia a la que pertanyen. Ens fan el ritual de benvinguda, en què es beu una aigua o ginebra sempre del mateix got. Abans, però, es besa una mica de líquid en respecte als avantpassats. Deixem, però, que el nostre guia Damian, que forma part d'aquesta ètnia, ens en faci una breu descripció. Los Otamari, o en la forma más larga Betamari B, son ante todo una etnia muy conservadora en lo que son los valores de solidaridad y de apego a lo que es su tierra, a lo que es su cultura. Amb diferència, Àfrica és el continent amb més infants del món, i això també es nota a Begi. Juguem i fem el ruc amb ells una estona. Marxem, però demà tornarem. A mitja tarda passegem per un mercat tradicional molt autèntic. A la tarda visitem els Fulani, ètnia musulmana seminòmada que viu aliena a la societat i només es parlen i s'entenen entre ells. Tenen una forma particular de veure la vida. Fotografiem i fem vídeos a les seves cases. Tornem a Kobe, on descansem i anem a dormir. Tornant a Begi, ens expliquen que no tenen més que un pou d'aigua per abastir tots els poblats, el qual fa que sigui un problema. Repartim el material escolar i grans i peques ens ho agraeixen. Ens avisen que a prop hi ha una festa i no dubtem en anar-hi. Ens reben amb menjar local, massa per a sucar-hi, peix i carn, i, com és habitual, alcohol amb herbes. Presenciem una celebració que es fa cada 5 anys rememorant els avantpassats. En aquesta, la gent balla i dansa al voltant d'un arbre mil·lenari. Trobem els Gelede. Són les persones que col·loquen uns instruments al voltant de les cames per a crear sons. Uns dansen i els altres miren. L'escena és dantesca. A mesura que passen les hores, tot és més intens. Decidim, però, anar a Porto Novo, capital de Benín. Veig la mesquita, que tant havia vist per imatges, que data del 1935. De sobte, la màgia de l'animisme apareix.
Descobrim els Egungun, elements animistes que a Porto Novo són reencarnació de Moth. Són personatges de diverses representacions, els quals ballen al voltant de les persones. Els ciutadans demanen favors i secrets a canvi d'una petita recompensa, i ell s'encarrega de complir-ho. Ningú pot tocar la tela dels Egunguns. Tota la ciutat el segueix expectant quin serà el seu pròxim ball. Ja a la plaça tothom està atent. Tornant al cotxe, veiem diferents Egunguns. Estan a tot arreu. Sopem al Futzium i anem a dormir després d'un dia intens. Fem un petit passeig pels carrers de Porto Novo i ens dirigim a Uida, on, entre els segles XVI i XIX, va existir un dels capítols més foscos de la humanitat. Més de 3 milions de persones van perdre la vida en el tràfic d'esclaus d'aquí cap a Amèrica. Fem el mateix camí que van fer aquella pobra gent. Un cop estem al monument, horroritza només imaginar-ho. Dinem i enfilem cap a la bonica costa de Gran Popo. Allí arribem a Heve, on un company del Damián ens porta un altre ritual, concretament el Ball del Sangbeto, societat de màscares que surten a la nit per a fer fugir esperits dolents i protegir rei i comunitat. Avui dia també simbolitzen una representació de la policia. Un cop comença el ball, tothom està atent. Dormirem al bonic hotel Auberge de Gran Popo. Realment, les platges de Benín no tenen res a envejar les altres. Últim dia del viatge, en el que aprofitem per anar d'Antokpa, mercat gegant, on comprarem teles per emportar-nos a casa. És el mercat obert més gran del Golf de Guinea. Ens dirigim cap a Gambier, poble fantàstic que sembla tret d'uns dibuixos animats. És un poble d'uns 40.000 habitants situat al llac Nokwe. La idea dels Tofinúvol al segle XVIII era crear Gambier, per a fugir i amagar-se dels esclavistes. Es va anar poblant i amb el pas del temps hi han vingut altres ètnies. Visitem la part moderna de Cotonou, on trobem Tassi Hambe, meravellós monument dedicat a l'única reina de Bomei. Es va fer passar per home per a poder reinar quan el rei Akaba va morir. Una autèntica heroïna. De souvenirs? Milers de records i somriures que perduraran en la meva memòria. Fi del viatge.